que és del segle XIV, doncs amb el complement del segle XIV es va poder establir el text de l'edició, o sigui, el text definitiu de costums, el que està aprovat, perquè el de 1272 és el que té més interès des del punt de vista lingüístic, també jurídic, però vull dir que jurídicament no és el vigent, i llavors, doncs, per això va voler, el meu pare va voler acarar els dos textos perquè es pogués veure quines coses no s'havien aprovat o no havien estat aprovades pels àrbitres i quines sí que van passar. De fet, hi ha molt poca diferència. Si heu mirat alguna vegada el llibre veureu que hi ha relativament poques diferències. Aleshores, fent aquesta edició de 1272, la primera intenció era establir el text potser més definitiu, en el sentit que, fixeu-vos, jo ara us ensenyaré el manuscrit perquè veieu això com va, una miqueta més ample. Un segon, Veieu que... Es veu? Sí. Bé, veieu que és evident que és una lletra molt clara. No ens podem queixar perquè no va ser molt difícil de transcriure, la veritat. Però clar, no es pot entendre així a simple vista una persona que no hagi fet una miqueta de paleografia i tal. Per tant, és molt important que es pugui transcriure, però si us hi fixeu, en aquest manuscrit no hi ha ni punts, ni comes, ni res. Llavors, fer-ne l'edició vol dir donar-hi sentit, perquè els punts i les comes són fonamentals, perquè si no, no sabem el sentit del text, lògicament. Encara que sembli una cosa banal, el meu germà és historiador, el Francesc, i sempre diu, escolta, això de la puntuació no ho diguis perquè sembla una cosa poc important. Dic, perdó, jo soc lingüista, és fonamental perquè li dona sentit. Si no, ara, amb més detall us ensenyaré un trosset de text que després l'he posat puntuat i veureu que, clar, si no, no s'entén, si no poses la puntuació. Llavors, aquesta edició, la idea inicial era fer el manuscrit de 1272 i a cada foli posar la transcripció al costat. Però clar, és que això era immens, eren 2 volums, perquè clar, això són 500, o sigui, a veure, concretament són 299 folis, però són recto i verso. 299 multiplicat per 2, doncs són gairebé 600, són 600 fulls, 600 folis. 600 folis s'han de posar en 2 volums, perquè si no és impossible. Llavors vam veure que això no era operatiu i ja sabem, sempre hi ha el problema econòmic pel mig i vam dir, doncs, què farem? I el que vam fer és la transcripció sencera, però llavors només no arriba a un centenar de folis reproduïts. I aquests sí que estan reproduïts a cara i cara. A un costat hi ha la transcripció i a l'altre el foli del manuscrit original perquè es pugui veure quin tipus d'edició s'ha fet molt clarament. Aleshores, bé, això és la primera part que us volia ensenyar. Fixeu-vos que aquí, a la columna 1, parla de les flequeres i és el primer fragment que he volgut transcriure perquè és divertit i és interessant de veure. Les flequeres, les forneres, les flequeres deben fer l'opan, veieu, suposo que ho aneu seguint, però a vendre bon lleial, que en realitat s'ha de llegir lleial, e de dret pes, e deben comprar bona farina, e bella, e no joiosa, que no tingui jull entremig, ne terrosa, ne cruixent, que hi hagi pedretes per dins que cruixin, ne cruixent. E a qualque preu que compren deben guanyar, que està escrit amb una I, la I davant i la N darrere i amb 2 As, guadanyar hi havia 2 As en llatí, a vegades mantenen aquestes gràfies encara que només se n'escrivís una, se'n digués una. Guanyar 2 diners en la arroba. Veieu aquí allò, per això deia de les mesures, perquè les mesures que feien servir fa uns pocs anys encara eren les mateixes de costums a tots dos, ara ja no, perquè això s'ha perdut, tot aquest vocabulari dels pesos i mesures que eren tan diferents. A més, és que la qüestió és aquesta, que segons la zona cada pes o cada mesura tenia un valor diferent, com els jornals a les terres que també tenen valors diferents. Llavors tot això ha anat desapareixent perquè s'ha unificat el vocabulari en aquest sentit. Doncs bé, com era això? Havien de guanyar 2 diners en la roba, en no plus, con lo pan és cuit, és a dir, quan ja s'havien cuit el pa, si no, no el podien guanyar.
clar, evidentment, no. En així que si val la roba, i ara fa un exemple, per 14 diners de farina, dona'ls-hi hom 2 diners de guany. Aquí explica tot el que fa referència a la llei. Doncs, però aquí veieu que no hi ha cap pausa. Les pauses les he posat jo perquè és el que diu, però si mirem el d'això, és el que diu perquè ho he transcrit, no perquè... vull dir, perquè són moltes hores de feina, no perquè tingui més coneixement que... Bé, aleshores, perquè això ho farem més petit ara, veus? Les flequeres, aquí està transcrit tal com es veurà en el llibre. Clar, això és una cosa, i això és en català antic, però s'entén perfectament. La sort que tenim en les llengües com la nostra és que s'ha mantingut molt la forma del català. No és tan diferent. Per exemple, els estudiants nostres els podem ensenyar català antic sense cap problema perquè gairebé tot s'entén. Alguna parauleta no, però ja ho anirem veient, no? En canvi, per exemple, a França, tots els textos clàssics han d'estar vertits en versions al francès modern perquè els estudiants no saben llegir el francès antic, no l'entenen. La diferència és molt més gran. Bé, fixeu-vos aquí, ho he posat així en dos blocs, a l'esquerra el mateix que abans i a la dreta la versió moderna, que seria una versió, a vegades he sentit dir a l'alcaldessa que deia serà una versió en català modern. No m'ha arribat en aquest punt perquè no cal, és que no caldrà, però en fi, seria molt semblant. Fixeu-vos, si és en català modern, abans us l'he llegit en català antic, les flequeres han de fer el pa que fan per vendre, bo i legal i de pes correcte, de dret pes, aquí és diferent però dret. I han de comprar bona farina, no joiosa, ni terrosa, ni cruixent, i a qualsevol preu que compren han de guanyar 2 diners per a roba i no més, quan el pa és cuit. Veieu que tampoc no hi ha tanta diferència. De manera que si val la roba 14 diners de farina, se'ls hi donen 2 diners de guany i se'ls compta a 16 diners. I així en ven per cada dinada 2 lliures de pa cuit. Bé, això és el fragment aquest que us volia mostrar. Ara imagineu-vos això, us he mostrat un paràgraf fet d'uns 6 línies. Quan hi ha, com hi ha en aquest llibre, 550 pàgines, doncs clar, s'ha de llegir tot moltes vegades per poder entendre-ho tot bé i posar-hi la puntuació adequada perquè un altre que vingui darrere ho pugui llegir. Per això deia, insistia en el fet aquest de la puntuació. Bé, i aquí diu que si fan falsia, a l'última frase, perquè les altres no, és molt semblant al que he dit abans, és si falsien el pes del pan, que encara hi ha la N que està conservada, després parlarem de la llengua, però si falsien el pes del pan és trobada, aquí continua, la flequera deu pagar per pena 5 sous a la senyoria. Perd la fogassa, que és nàquissa, és a dir, minvada. Nàquissa vol dir minvada, que té menys pes. N'he de menys pes, tan solament. I si no ha de que pag los 5 sous, llavors ja veureu el càstig. Deu estar en el costell, que és el cap del mail vell, tenent a plos arcs d'en Bonràs despuig, de hora de tèrcia, tro hora de migdia, tota nua sense camisa. Exceptat que pot tenir la camisa entorn de les anques o de les cuixes, per so que hom no li pusca d'er ses vergonyes o ses natures. I encara eren mig moderats. Bé, simplement, doncs, imagineu-vos el to d'aquest llibre, jo el trobo extraordinari, perquè està tot especificat. Quan hi ha una estafa d'algun tipus, doncs hi ha uns càstigs corresponents, normalment són diners, però si no tenen els diners llavors han de pagar d'una altra manera. Bé, llavors, quines són les mesures que surten justament en aquest llibre nou, rúbrica 14, que parla de tot això? Doncs l'almut, la roba, la barcella, el cadap, totes les coneixem. El cadap, el cafís, el cànter, que aquest ja és un llatinisme, tots aquests que he dit fins ara venen de l'àrab, la lliura, aquest és de llatí també, el marc, però el marc és un germanisme, no és arabisme, si és nàquissa, que vol dir mimba, també és un arabisme, quintà, quintarada, que també es diu de vegades quintalada, és la unitat en què es mesurava la capacitat d'una nau. Això evidentment lliga amb aquests 44 costums que hi ha de mar en el llibre de costums de Tortosa, que estan en aquest llibre nou, que són els únics costums de mar els més antics escrits, perquè no n'hi ha cap d'anterior. El consolat de mar és posterior, el que es conserva. Això no vol dir que no existís, però no s'ha trobat. I en canvi a costums de Tortosa hi ha 44 costums que parlen
la legislació relacionada amb el mar. I UNSA, que també és... Bé, això és simplement per fer-vos una idea de la quantitat d'arabismes que surten. Més endavant en tornarem a parlar, perquè si vull parlar una miqueta de la llengua. I després també vaig dir que parlaria una mica dels càrrecs que sortien. N'hi ha molts, però dic oficis relacionats amb el compliment de la llei. Doncs hi ha el Beguer que encara es conserva com a cognom, com tots sabem, un Beguer que va ser alcalde de Tortosa, justament. Beguer de Tortosa, no, fa molts anys. Doncs, però que s'escriu amb B, però que en realitat això ve del llatí vicarius, que vol dir portaveu, i ara hauria de ser en B baixa, evidentment. En castellà corresponia al corregidor. Ho dic perquè el Beguer és aquest magistrat que tenia jurisdicció directament encarregada pel rei i administrava justícia civil i també criminal en un districte, en una zona determinada. Aquest mot Beguer va ser heretat de vicarius pel català i per l'occità, però en canvi les paraules que existeixen també en francès viguier ve de l'occità i el castellà Beguer ve del català, o sigui que són Beguer, sí, són vull dir, en un cas és un occitanisme, en el cas del francès, en el cas del castellà és un catalanisme, que per cert hi ha un tema molt interessant, seria de veure totes aquestes influències mútues entre les llengües romàniques. L'altre dia ho parlàvem a la Universitat de Barcelona, que vam fer un col·loqui lingüístic, els 30 anys que fa que el fem, i llavors es va parlar d'aquest tema, de fer alguna cosa sobre les interferències lexicals comparades en llengües romàniques, perquè de vegades és difícil de dir si és una paraula que ve del llatí directament o si ve d'una altra llengua romànica. Això es pot saber per la documentació, per la data en què trobem la paraula. I en aquest cas, en aquest i en molts altres, el DRAE, o sigui, el Diccionari de la Real Acadèmia, té una tendència a dir moltes paraules que són gal·licismes quan són paraules que venen del català, però està mal documentat, o sigui, no ho posen bé, perquè hi ha molts catalanismes en el castellà, sobretot en aspectes d'aquests legals i d'altres, però moltíssims. I la majoria de vegades diu que són gal·licismes. M'agradaria saber per on van entrar els gal·licismes al castellà, per exemple, al segle XIV o XV, no? Però en fi, va així la cosa. La ciència sempre té aquestes coses que no tot es fa d'una manera, diguem-ne, coherent amb els aspectes culturals i amb els aspectes socials reals, sinó que de vegades intervenen factors que són de tipus sociopolític i que no haurien d'intervenir, però en fi. Llavors hi ha la paraula batle, que també la tenim i encara és viva a la Terra Alta. Hi ha batlle o batle, es diu també a Mallorca, a Menorca, a Eivissa, encara alguna vegada a Eivissa, més aviat alcalde ja, però en fi, batle, que ve del llatí bailus, que era l'encarregat d'una funció delegada per un superior. Ofici, aquí ho he llegit. I després encara hi ha, ara parlarem d'alcalde, en una altra diapositiva d'aquestes, perquè l'altre dia sortia, però alcalde és un arabisme, sí, però no és un arabisme, és un arabisme que en català existia, però només era aplicat al jutge de musulmans, de moros, que diem, aquí en aquella època es deia així, per tant ho he de dir tal com es deia costums. I després es va reinterpretar el valor d'aquesta paraula a partir del castellà, a partir del segle XVIII, del decret de nova planta, doncs el primer alcalde va ser el de València, li van dir alcalde com en castellà, i a partir d'aquí es va anar canviant el nom, i sí, després ara veurem el mapa del català actual. I després prohom o prohome, prohoms o prohomens, en el plural, que és un home important que estava posat en la política d'una ciutat, d'un país, però i que sempre intervenia, ara veurem els casos d'intervenció. I Beguer, en fi, això ja ho he dit. El 1055 consta el Beguer del comte de Barcelona i la institució i el nom van seguir en vigor fins al segle XVII. I Begueriu i Begueria són els noms que corresponien a l'activitat d'un Beguer, i segons Coromines del diccionari etimològic
i complementari de la llengua catalana, que per cert és també, com sabeu, Coromines, l'autor del Diccionari Etimològic de la llengua castellana i també el Diccionari Etimológico Hispánico en general, doncs deia que les províncies són un instrument de la submissió colonial i que s'han de restablir les vegueries, però de veritat, no només dir, ara fem les vegueries, però no tenen cap paper, però en fi, això és el que tenim. Llavors, exemples, n'hi hauria tantíssims, no cal, però mireu aquí, per exemple, lo comprador, nomenat lo preu, el veguer amb els jutges seran en acord que l'otorguen al comprador per juí dels jutges, per exemple. O, en fi, en dues guises són fets procuradors, que és un altre dels termes d'aquests que surt en costums. Amb carta pública o de nan lo veguer, i aquí torna a sortir veguer. Dels quals procuradors que són establits de nan lo veguer, de nan o davant són les dues formes que surten en el llibre de costums. Lo veguer és lo veguer, de nan lo veguer és lo veguer cregut per sa plana paraula si la part adversa dubta o ho vol saber. Bé, després hi ha l'ofici de notari, i aquí molt interessant trobo també el que diuen, també el d'advocat, passaríem molta estona llegint això, no ho vull llegir tot, però en fi, l'ofici de notari públic és ésser lleal, és secret en totes coses que ell públicament escriva, no? De fet, deu fer testaments, cartes, contractes, perdó, se me n'ha anat la diapositiva, però aquí al final, on si ell no vol fer això que a l'ofici pertany, deu ser privat, és gitat de l'ofici, gitat separat, car notari és dit servo públic, però aquí servo no vol dir, diu, no que sia servo, no vol dir que ho sigui, però mas, per això conserveix, i deu servir, i per això diríem que és servo. Bé, el batlle, aquí tenim un exemple, també ja ho han comentat, el significat ja l'hem sentit, tots els establiments que en Tortosa en son terme se fan, es deben fer, se fan per als ciutadans de Tortosa per el batlle del Temple o pel batlle de Montcada. Batlle és la solució al grup aquest JL que es dona en el cas del català occidental nostre i de València i del Balear, Batlle, enfront d'aquesta illa geminada que tenen el català central, Batlle, que són dues illes, i també en el nord occidental de la part de Lleida. En fi, aquí hi ha exemples d'aquesta paraula. Bé, passo una miqueta perquè hi ha aquí. Alcalde. Alcalde és un arabisme, però cadi volia dir jutge en àrab i per tant només s'usava com a nom de jutges de moros o aplicat a antecedents, a institucions que tenien antecedent islàmic. I en l'ús modern ha substituït el terme conseller, jurat en cap, i una part de les funcions del batlle també. En l'època borbònica es va prendre del castellà, etc. Alcalde no surt mai a Costums de Tortosa, ni una sola vegada surt la paraula alcalde. A l'Alguer, evidentment, és una de les paraules que ha tingut més variació perquè, clar, depèn de l'administració de l'estat corresponent. Per exemple, a l'Alguer diuen síndic, que ve de l'italià sindaco, no? A Andorra en diuen cònsol, perquè tenen un altre sistema de funcionament polític. Al Rosselló en diuen mere, el mere, com le maire, en francès. A la Codonyera encara es manté la forma alcaid, perquè és una forma típica del català, existia en català per a aquests jutges, però l'han mantingut també per a la feina de ser cap d'un ajuntament, alcaid, capità, governador d'una ciutat. Bé. I això és, simplement, us ho volia posar un momentet perquè veiéssiu que a la nostra zona, no sé si es veu molt, però jo ho intentaré llegir jo, doncs alcalde és el més generalitzat, però veieu que aquí en aquesta zona de la Terra Alta encara surt batlle, amb aquesta L geminada. Això és l'Atles Lingüístic del domini català, amb dades d'aquest segle, fins als anys 60 es van fer les enquestes, o 70, una mica antigues ja, però és molt important que tinguem aquestes dades perquè si no, no sabríem com es parlava i ara tenim tota aquesta informació. Val. Perdó, que això ho he de disminuir cada vegada. Val. Procurador, em sembla que l'he esmentat abans, i advocat, que és el qui té per professió defensar en un judici. El procurador defensa una de les parts en virtut del poder legal rebut d'aquesta part, de la persona que li... i fa les peticions i altres diligències necessàries per a la defensa. I aquí explica un cas que si algun denant lo veguer sense carta establirà procurador contra altre a demanar i
o a defendre, i serà dubte a les parts de la procuració que el veguero diga que n'és cregut per plana paraula. I aquí, no sé si us heu fixat, però no hi ha els accents, perquè ho he copiat directament del PDF del llibre i elimina tots els accents i es veu que ara, a l'hora de revisar-ho, m'he deixat de revisar aquest text. I el d'Albocats està bé, perquè l'he revisat, però aquest no sé què m'ha passat, que veig que no. Aquest és molt interessant perquè també dona, com en el cas dels notaris, com han de ser els advocats. Han de ser corteses, egint, elegants. Elegants vol dir elegants, i no escarmidors, no baralladors, ni amenaçadors, car llur fama se'n podria minvar. El jutge del juí los podria agitar, els podria fer fora. I segons dret, punir. Per això, com en juí, tothom hi deu ser assegurat i son dret oït, no amenaçat ni janglat, que vol dir, no se n'ha de fer burla, ve del fràncic, jangular, que era fer burla. Ni janglat ni escarnit, car per tals coses molt hom ne perd son dret, estorba, i per paó no demana son dret, la qual cosa és contra Déu i contra homes. Per tant, els advocats tenen un paper, això ha canviat una mica, però jo penso que està molt bé de recordar-los com eren els m'enteneu, perquè jo la veritat a vegades als judicis me quedo. Notari. El notari era l'escrivent, el funcionari autoritzat per donar fe, com ara, conforme a les lleis i contractes, etc. I la crònica de Montaner ja surt. I aquí parla dels notaris, que he comentat abans, ja us l'he tornat a repetir abans, no cal. I aquí els prohoms, veus aquí està en plural, lo corredor crida per tota la ciutat, via tuit al Consell, que vol dir, vinga, tots cap al Consell. I això crida lo corredor per manament dels prohomens de la ciutat. Els prohomens són els que li diuen al corredor que vagi a fer això ja està. Sí, això. Aquí ho he posat perquè és aquell mateix article d'abans, però perquè surt l'Obeguer. Lo pan de les flequeres deu reconèixer l'Obeguer. L'Obeguer va allí i diu, a veure, este pa està bé de pes, perquè si no la castigarem, no? Amb 2 o 3 prohomens, és per això que he posat aquest fragment aquí. I llavors els prohomens ho pesen, etc. Diu que no l'altre, val-la ne val-les en un altre no hi són res, no hi són ni deben ésser, ni el Beguer no deu ne pot pesar, ni nul·la hora no ten lo pes, són els prohomens els que pesen, el Beguer està allà mirant,